Jo sóc la Meritxell Vidal, sóc la mestra i tutora d'educació infantil dels infants de 3 anys. Penso que pels més petits el més important és que quan arriben a l'escola Betúlia se sentin com a casa. Un cop nosaltres tenim la seva confiança, és molt més fàcil poder treballar els hàbits, les rutines i que sobretot, a través d'un acompanyament i d'una guia per part nostra, ells comencen a aprendre a realitzar les coses per ells mateixos. I el fet de fomentar aquesta autonomia pensem que és el més important en infants d'educació infantil. Pensant també en les famílies, una part molt important és la comunicació. I nosaltres donem sobretot molta importància a la immediatesa, al poder estar comunicats dia rere dia. Hola, sóc la Mireia Clares i sóc la tutora de P4. Per nosaltres el més important és potenciar la personeta que portem dins, les seves emocions, les seves capacitats, les seves necessitats, els seus valors i també les relacions amb els companys, companyes i la seva família. I sempre ho fem a través del joc, de la descoberta, de l'exploració, de la manipulació i sempre respectant el ritme de cada infant. Penso que l'escola Betúlia es respira màgia, es respira molta il·lusió, misteri. I és que al final tot ho vivim molt intensament. Tenim un sentiment molt betulí i són coses que deixen empremta. Soc la Maite Pruneda, tutora d'educació infantil, amb els alumnes de 5 anys. En aquest curs iniciem l'aprenentatge de la lectura, de l'escriptura, també ens iniciem amb la robòtica, descobrim artistes i famosos músics, experimentem molt, juguem moltíssim també, però per sobre de tot el que ens agrada fer en aquesta edat sobretot és ajudar els infants amb el nostre acompanyament, a que tinguin més confiança en ells mateixos, perquè en definitiva això és el que els ajudarà en el seu dia a dia. L'escola Betúlia, en ser una escola petita d'una sola línia, fa que siguem molt propers tots, els familiars, els alumnes, els mestres, ens coneixem i fàcilment això genera un bon ambient de confiança. Hola, sóc l'Elisenda Fatjó, especialista de la part d'expressió i de moviment. Per mi el més important per als infants d'aquesta edat és treballar les emocions i l'empatia. M'agrada que puguin expressar els seus sentiments i que tinguin total llibertat en si ells mateixos. A les meves classes potencio la creativitat, la imaginació i el treball en equip. Penso que l'escola Betúlia fomenta a través d'un dels seus pilars l'expressió, tant a nivell comunicatiu com a nivell emocional, a partir de moltes activitats que fem al llarg de tot el curs, com per exemple el teatre. Soc en Ramon Gutzens i soc mestre de reforç d'educació infantil. La figura de reforç de l'educació infantil ens permet fer desdoblaments i d'aquesta manera donar una educació i una atenció més personalitzada als nostres infants. A les estones de reforç aprofitem moltes vegades per anar a l'hort, on aprenem els noms de les plantes, dels fruits, les seves olors, les seves textures i també a com cuidar-les i com plantar-les. Mentrestant, també ens conscienciem de la necessitat de respectar i cuidar el planeta en el que vivim. A més, un dels pilars educatius de l'escola Betúlia és que som una escola ecoverda. Hola, sóc la Marta Molina, l'especialista d'educació física. Per mi, el més important en aquesta etapa és que els infants gaudeixin del joc i puguin desenvolupar les seves habilitats motrius. Per altra banda, també comencem a introduir el joc dirigit per poder treballar, entre altres aspectes, les emocions a partir del saber perdre i el saber guanyar. El fet de tenir el mar a prop ens permet realitzar activitats a l'aire lliure prop de la natura. Hello everyone, my name is Anna and I'm the English teacher. The essential part of my subject is that children start to hear the new sounds of a language, to learn some vocabulary, and for the more advanced, to produce simple sentences. It is really important to do it while they enjoy singing, dancing, and listening to funny stories with Chicky Monkey, a nice puppet.